Des de Compromís per Ontinyent hem oficialitzat per escrit la nostra renúncia a aparcar en les zones reservades per autoritats ací a la plaça Major, per així donar exemple i obrir el debat sobre la dignificació i el futur que volem per a aquest espai. Una actuació que considerem més urgent i prioritària que no altres actuacions que estan planificades per a zones menys degradades. Actualment tenim una plaça plena de ratlles de pintura viària, amb cotxes aparcats per tot arreu i un mur i un descampat a l'entrada pel carrer Maians. Creiem que la plaça Major ha perdut la seva essència com a punt neuràlgic de la ciutat i això és precisament el que volem recuperar. Per això, volem obrir un debat participatiu sobre el futur de la plaça. En primer lloc, pensem que cal buscar solucions alternatives per a l'estacionament dels vehicles, amb l'objectiu de buidar-la. Nosaltres no hem utilitzat en tota la legislatura els espais reservats per a Compromís per Ontinyent i ara hem renunciat oficialment a ells. Una vegada reubicats els vehicles, hem d'aprofundir en potenciar els diversos elements patrimonials amb els quals compta la plaça, com la façana de l'antic Ajuntament, la font i la pujada de la Bola, el porxet, la llotgeta del Mostassaf o el carrer del Regall, que ofereix una vista immillorable del campanar de la vila. Som conscients que és un projecte ambiciós i complex, però des de Compromís per Ontinyent tenim clar que tot és una qüestió de prioritats. Hem de creure's el valor patrimonial d'Ontinyent i apostar per una línia d'actuació urbanística que supere els partidismes i els canvis de legislatura, encaminada a protegir i a recuperar els nostres barris històrics i oferir-los al veïnat i visitants.